El 25 de maig es va fer una manifestació a nivell internacional contra la multinacional Monsanto, empresa que està duent a terme la plantació de llavors transgèniques arreu del món amb organismes genèticament modificats. Nosotros nos oponemos al patentamiento de las semillas, a la propiedad intelectual, la propiedad de la semilla. Acá vamos a terminar en que cada planta de la naturaleza va a tener un dueño, esa es una aberración. Portant a la fallida petits productors, contaminant les seves llavors i provocant la pèrdua de models de sobirania alimentària i la pèrdua de moltes varietats de tipus de soja, de blat de moro, cotó i moltes altres varietats d'aliments que s'estan patentant per part dels beneficiaris que especulen amb la producció total de l'agricultura. Aquest model destrueix terrenys i espècies endèmiques, contaminant les terres amb herbicides que afecten a la salut de les persones. A més, l'alimentació dels ramats a partir d'aquests productes en contacte amb contaminants deriven en carns i productes lactis que trobem a l'abast en els nostres supermercats, tenint en compte que no se sap encara qui pot ser l'abast de les conseqüències de tot plegat. El dilluns 6 de maig es va presentar una nova llei davant la Comissió Europea, per la qual s'estableixen nous poders per regular el cultiu de plantes en tota Europa. La llei de material reproductiu de les plantes que regula totes les plantes. Llei de llavors que disminueix l'accés per al seu ús en la llar i restringeix els cultius dels agricultors.